Amics espectadors, suposo que a vostès els passa el mateix camí. Quan llegim els llibres o els articles d'un escriptor, ens agradaria conèixer-lo personalment i, si pot ser, parlar-hi llargament. Però penso que, potser que crec que un escriptor i a un pintor i a qualsevol persona no se l'ha de molestar gaire en la seva tranquil·litat i en la seva feina. Això no és gaire fàcil. Jo m'he aguantat moltes vegades de demanar a Montserrat Roig si volia venir a casa a parlar llargament i la veritat és que tampoc m'he atrevit a dir que em convidés a casa seva a sopar per tenir una conversa. Per sort, aquest programa em permet, em dona l'excusa de poder tenir una conversa amb Montserrat Roig i tots vostès hi estan convidats. Gràcies per haver vingut, per haver acceptat de venir a Identitats. I gràcies a tu. No sé si estàs gaire d'acord amb això que he dit, de que a la gent li agradaria veure de prop i tocar l'escriptor que li és familiar per algun motiu. Has viscut aquesta experiència, tu? Sí, sí que ho he viscut. El que passa que ho comprenc, perquè a mi també m'ha passat. Jo també he volgut conèixer els escriptors o els pintors o els músics que he admirat. El que passa que de vegades és millor no conèixer-los de prop. Ah, sí? Sí. Sí, perquè la persona... O sigui, quan llegim una obra o veiem una pel·lícula i admirem a un director, ens fem la nostra pròpia imatge, no?, del que reflecteix l'obra. I, en canvi, doncs, la persona és moltes altres coses i, a més, tots ens assemblem molt com a persones, doncs, amb els nostres dubtes, contradiccions, mesquineses, etc. O sigui, jo personalment prefereixo que la gent no em conegui tal com jo sóc. Almenys això és el que diu el meu fill gran, sempre. Ah, sí? Però això és mala premsa, no? Sí. Això no s'hi val. Però en el fons vols dir que també els artistes i tots són gent normal, no? Jo crec que sí, bé, tenen les mateixes preocupacions. Quan jo deia conèixer, esclar, volia dir conèixer personalment, tocar, perquè tu a través de televisió, precisament, doncs molta gent t'ha pogut conèixer, a més de llegir-te. Era aquest sentit més de possessió gairebé física. Sí. Escolta'm, tu vas néixer a Barcelona. Sí. Barcelona, l'any 46, a quin lloc? En una casa o en una clínica? A veure si... Jo vaig néixer en una casa encara. Encara sóc de les persones que han nascut a casa. Sí. I vaig néixer a l'Eixample, a la dreta de l'Eixample. Sí. A la dreta de l'Eixample? Sí. Això t'ha marcat molt de temps, això d'haver nascut a la dreta de l'Eixample? No, el que passa que jo vaig saber que era la dreta de l'Eixample molt més després, molt més tard, com també vaig saber que allò era l'Eixample. Jo suposo que tots, quan naixem, primer ens pensem que el nostre barri és el món i que la nostra ciutat és el món. És després que ens posen noms i ens diuen, bé, això és Barcelona, o tu ets una barcelonina, o pertanys a aquest barri o un altre. Jo no hi veia diferències, o sigui, per mi tot era Barcelona. Després, doncs, vaig veure que sí, era la dreta de l'Eixample, bé, és el que sempre s'ha dit. I has continuat vivint, a més. Sí, és que m'agrada. A mi m'agrada aquesta part de Barcelona. M'agrada perquè és decadent, perquè, bé, abans era on vivia la gent que tenia molts diners, però després se'n van anar. És un barri on jo crec que respecta molt la vida privada de la gent, on els pisos tenen un hàbitat molt agradable, molt amable, encara que en Josep Pla es carregava bastant els pisos, sí, de l'Eixample. Hi feia tan fred, deia, sí, oi? Bueno, també era veritat que hi feia molt fred, no? I és que jo suposo que abans feia molt més fred que ara. A la meva època hi feia molt més fred que a la teva. Sí. Hi feia més fred. Els panellons de l'Eixample eren gairebé com els panellets per tots, sí, saps? Per fer un joc, bueno, jo també tenia panellons quan era petita. Ah, també. Sí, sí, has arribat justet, perquè tu, doncs, has nascut a casa i en una clínica, i encara has tingut panellons. Sí, sí. Bueno. I jo me'n recordo de les restriccions. No de les primeres, sinó les que va haver pels anys 50, no? Però es podria dir que tu eres en aquell temps allò que se'n deia una noia bien? No, exactament. No. No, perquè les noies bien eren de la Diagonal cap amunt. També es deia, és una niña de Diagonal, ai, que es feia la L. Ho has fet molt bé, aquest, sí, accent. Això no vol dir que a la Diagonal hi hagi gent que hi viu que està molt bé, no? No, no, estem parlant dels anys 50. O estem parlant, sí, d'aquella època. Sí, exacte. I aleshores les niñas bien no eren exactament les nenes de l'Eixample, perquè a l'Eixample vivia... doncs professionals o antics rendistes però que ja anaven de baixa. Bé, ara l'altre dia vaig llegir en el diari on tu escrius els teus magnífics articles
que bé, que l'Eixample hi ha gana. O sigui, jo sé de molta gent que viu sola avui dia a l'Eixample, gent gran, que tenen rendes vitalícies molt, molt, molt minces i que gana, gana, realment no, però jo sé que hi ha moltes senyores que s'estan mantenint amb molta dignitat però que no se la passen gaire bé. O sigui, que aquest mite de l'Eixample és per començaments de segle, però no ara. Aquesta família teva, els Roig i els Francí Torra, perquè em sembla que dius Roig i Francí Torra, quin tipus de famílies eren? Eren realment molt lligades a l'Eixample? No. Barcelonines de tradició? Sí, per part de mare, molt barcelonina de tradició, perquè a més hi ha un llarg seguici de mestres d'obres, arquitectes, gent que es dedicava molt a la construcció. O sigui, encara ara em fa molta gràcia anar amb la meva mare i em diu aquella casa la va fer el teu avi, aquella casa la va portar el teu besavi, allò és del teu oncle. O sigui, gent molt relacionada amb la pedra, per part de mare. Una burgesia barcelonina, sí, en aquest sentit, bé. Bé, doncs, amb artistes o pintors de vocació. I per part del pare, no. Per part del pare hi ha un lligam molt fort amb la terra i amb la pagesia, perquè tota la branca paterna ve d'Ulldecona. Els Llop venen d'allà i encara tinc parents. I en canvi llavors el teu pare és l'escriptor. Sí. Ell era fill de mestres. O sigui, la meva àvia era molt coneguda, molt apreciada, que bé, quan tenia el meu pare 2 anys se'n van anar els avis amb tots els seus fills se'n van anar a Girona i el meu pare va ser educat a Girona, per això ell també es veia molt com a gironí, estimava moltíssim la ciutat de Girona, perquè els meus avis eren mestres allà. Jo del teu pare, Tomàs Roig i Llop, en tinc una anècdota que per mi va ser molt emotiva, i si em permets l'explico. Sí. No sé si te l'havia explicat, perquè suposo que no. Jo una vegada vaig haver de donar una conferència... La vas escriure. Fa molts anys. I escolta, no ho sabia ningú que la donava. Ni havia publicitat ni res. I van comparèixer 2 o 3 persones. I amb aquella tristesa que es produeix en aquests actes, vaig dir a l'organitzador, deixem-ho córrer, perquè jo com puc parlar 3/4 d'hora aquí amb 2 persones? I amb això que sento unes passes, crac, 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 i va entrar el teu pare, que era molt gran, que em sembla que no hi veia ja, era sec. I vaig pensar, aquest home ha pujat aquestes escales fins a un quart pis per anar a escoltar una conferència de l'Espinàs allà. I em va fer un gran respecte. Pràcticament la vaig fer pel teu pare, perquè em feia una emoció especial. Tu has portat un llibre que està lligat amb el teu pare, perquè te'l va regalar. M'has explicat que te'l va regalar. No, que és uns contes meravellosos de Lola Anglada. Quan tenies quants anys? Jo tenia aquí 6 anys i jo no recordo la història, però després m'ho van explicar. Es veu que jo sabia que el meu pare escrivia llibres i per mi això em semblava que tenia molt de valor. O sigui, tenir un pare que escrivia llibres, o sigui, que es veiessin com objectes i es poguessin tocar, doncs em donava molt prestigi. Vull dir, mira, hi ha altres que potser els agrada que el seu pare porti un sabre i sigui un heroi, però per mi el meu pare era un heroi perquè escrivia... Feia aquestes coses, no? I aleshores es veu que jo li vaig demanar pels Reis, o vaig fer una carta als Reis demanant un llibre escrit per ell. I aleshores ell, a través dels Reis, no? Em va fer enviar aquest llibre amb una dedicatòria. Que ho explica. I jo vull llegir-la. Sí, sí, llegeix-la. Perquè és... Entres per mi, sí, perquè és la dedicatòria de pare a filla. Sí, sí. Però diu... Maria Montserrat, demanaves als 3 Reis d'Orient que et portessin un llibre escrit pel pare. Mentre confio escriure en un adequat per tu, que te'l puguin portar l'any vinent, si tu ho vol, els 3 Reis et duen aquest, que conté uns contes tan meravellosos com els meravellosos reflexos de la teva innocència. El teu pare, l'any 52. Tu eres molt innocent? No sé, això ho deia ell. I continua sent tu? Una mica sí, massa innocent. Em crec massa les coses, dubto poc. Però això és bo. Sí, jo suposo que el dia que deixi de tenir capacitat de sorpresa o que la gent em sorprengui o que els fets no em meravellin, és com acceptar una mica la mort, no? Això ho tenia molt el meu pare. El meu pare era un home amb una gran curiositat, que a més interessava molt les persones, un home molt extrovertit, també molt sociable, i em sembla que... En certa manera, no del tot, he heretat aquesta manera de ser d'ell, no? Éreu molts germans. Som 7. Dic que érem pensant en aquells temps en què jo
m'imaginava que naixies a l'Eixample. I quina experiència en tens? Què t'ha deixat aquest record de set germans? M'ha deixat coses bones. M'ha deixat, per exemple, el que t'has d'acostumar a conviure amb gent molt diferent des de que neixes. O sigui, jo tinc una germana com la teva filla Olga, i per tant això ha fet que des de petita, perquè el meu pare va voler que fos educada a casa, una nena amb el síndrome de Down, va voler que fos educada a casa entre nosaltres, no la va separar mai. Aleshores, per mi, el que s'ha dit sempre un mongoli, no? I bé, ara en diem el síndrome de Down, és una persona absolutament normal, perquè m'he acostumat, o sigui, no, jo no hi veig cap, inclús et diré que no hi veig cap diferència entre ella i els altres sers. I després, sobretot, doncs, m'ha acostumat o m'ha habituat a veure idees diferents, maneres de ser diferents, caràcters diferents. També m'ha deixat certa nostàlgia, perquè jo recordo les taules de quan dinàvem cada dia, que érem 10 cada dia a taula, doncs unes taules amb molt batibull, molt divertides, bé, on hi havia molta passió i molta discussió, i perquè som bastant apassionats tots. Però jo recordo haver-me-la passat molt bé de petita. En canvi, ara, no sé, dones la imatge d'una persona no tan de gresca, per dir-ho així. A mi m'agrada molt la gresca. Ah, sí, t'agrada. Sí. Mai els coneixem prou, els escriptors. Allò que dèiem, la gent els voldria conèixer d'una altra manera. T'agrada molt la gresca? A mi m'agrada molt la gresca, m'agrada molt divertir-me, cosa que faig amb els amics, que m'estimen per mi, no? I suposo que a tu també et passa. M'agrada molt ballar, per exemple. Mira, a mi també. A tu també t'agrada ballar. Mira, no hem coincidit mai. No, perquè no m'has convidat mai a ballar. Bueno, és que també pots convidar tu, que més això. Sí, et convidaré. No. Però m'agrada molt, o sigui, m'agraden els sopars amb els amics i acabar fins molt tard. M'agrada com a tu molt la tertúlia, també. No vull avorrir-me, és que aquesta idea també de vegades que es té, i de vegades em sembla que n'hem parlat tu i jo, de que l'escriptor és un ésser introvertit o tancat en ell mateix o que sempre està angoixat, jo crec que no, però jo crec que el que escriu o el que produeix una obra d'art no té més sensibilitat que els altres. L'únic que fa és que té el gran privilegi de poder fer una obra autònoma fora d'ell, o sigui, crear alguna cosa. Però a vegades et trobes amb receptors d'art, lectors o els que escolten música, que tenen molta més sensibilitat que un artista o un escriptor. A quin col·legi vas anar, tu? Jo vaig anar a la Divina Pastora. Quin nom més bonic per això, no em negaràs. La Divina Pastora. Sí, jo vaig anar a la Divina Pastora, que és una heretgia perquè la Mare de Déu no és divina. I ara he vist... I pastora, indiscutible, també. Sí, tampoc no feia de pastora, exactament. Però bé, això era un sentit simbòlic. No, està entès, sí, està entès. Llavors jo era ovejita del Senyor. Es feia una... No saps que en lloc es feia una revista que es deia El rebañito del niño Jesús? Ah, sí? Sí, que era un títol... Això sí que és una època, també, no? Sí, sí. Bé, era una època també que t'ha deixat una certa mitologia, no? Sí. Jo ara els agraeixo... No els agraeixo a les monges, no els perdono a pobres dones, que no m'ensenyessin a pensar o que no m'expliquessin o no m'ensenyessin a dubtar científicament, no? Sinó que no m'ensenyessin res, vaja. Però sí els agraeixo una mica el ritual, el teatre que es feia, la imagineria que hi ha al voltant d'aquesta religió catòlica, no? El canvi a la universitat devia ser fort, doncs. Tu vas entrar a la universitat. Sí, però jo vaig anar a l'institut abans. Abans a l'institut ja vas fer, per tant, el contrast a l'institut. Sí, jo vaig deixar les monges quan tenia 13 anys i em van portar a l'Institut Montserrat, al carrer Copèrnic, que recordo molt bé. Vull dir, vaig ser molt feliç perquè per primera vegada jo vaig veure homes que em donaven classe. O sigui, jo, a part del meu pare, que jo suposo que devia tenir una relació bastant forta amb el meu pare, no tenia gaire relació amb el món dels homes, perquè les monges, a més, ens deien que els homes eren el diable i que ens portarien pel camí de la perdició. Inclús ens deien que l'única manera de ser santes era que ens violessin. O sigui, escolta, sembla que el món estava ple de diables, perquè als nois els deien que les dones eren els diables. Exacte, doncs a nosaltres que els homes, no? Aleshores, anar a l'Institut Montserrat i trobar-te doncs, amb professors de tot tipus, perquè, clar, jo tenia professors com el carrer Desertau, que era doncs, molt escolàstic i molt... I després professors molt més oberts, com el doctor Pericay en grec, el doctor Estalella, el doctor Guinart, bé, el doctor Font en ciències naturals,
I eren homes que ens tractaven com a persones, i per mi allò va ser una revelació, no? Era la primera vegada doncs, que em castigaven, doncs no perquè no tingués pietat, fos impietosa o per una falta d'urbanitat, sinó doncs, perquè no estudiava. O sigui, valoraven l'estudi, no? I ho vaig agrair molt, aquest canvi. I després vas passar a estudiar Filosofia i Lletres. Sí, a la Universitat de Barcelona, bé, l'única que hi havia a Barcelona. I et va anar bé, això? Jo la vaig passar molt bé a la universitat. Va ser una època molt divertida, amb records de professors molt bons i records de professors que no eren tant, bé, que no eren gens. A mi em fa gràcia alguna vegada, esclar, els universitaris d'avui dia tenen raó amb algunes de les seves queixes, però no poden arribar a saber com eren els professors d'aquella època, perquè jo recordo que hi havia un professor d'història que les seves preguntes era pues, de què color llevava, era el vestidor de Don Juan de Àustria en la batalla de Lepanto, no? O sigui, coses d'aquest tipus. Però és que no sap ningú d'altra banda. No. Però si ho ha tret d'una pintura, també vés a saber si és inventat. L'únic que pots dir és que anava al Leotardos, no? Sí. Escolta, escrivies de petita, tu? Mm. Escrivia, però no em proposava escriure, jo. No, en aquest sentit no vaig començar, com molts escriptors, a crear-se un petit món, perquè jo el que volia fer era teatre. Ah, sí? Sí. Sí, sí. Jo volia fer ser actriu. Per això vas anar a l'agrupació dramàtica? Jo vaig anar a l'escola Adrià Gual. A l'Adrià Gual vas anar a estudiar? Sí. I m'hi va portar el meu pare. Això és una història... El teu pare estava molt lligat amb el món del teatre, esclar. Exacte. O sigui, el meu pare era el president de Festa, que era un foment d'espectacle de teatre amateur en aquell moment, i ell portava tots els teatres d'aficionats de tot Catalunya. Aleshores jo li vaig dir que volia fer teatre i que em posés en una companyia d'aficionats. I aleshores ell em va dir no. Tu, si vols fer teatre, n'has d'aprendre, i has d'aprendre a fer-ho bé. I et portaré a un lloc que ho porta una gent la qual té una sèrie d'idees que jo no hi estic gens d'acord. És bonic, això. Sí. Sí. Però tu ets filla d'aquesta època i et portaré allà. I la Maria Aurèlia Campany sempre recorda l'efecte que li va fer veure aquella nena de 15 anys anant amb el senyor Roig i Llop, que clar, per ella era un senyor conservador, no? Un senyor doncs, catòlic, conservador, més aviat de la dreta civilitzada, però que hi ha aquí, però de dretes, no? I tu eres una nena alta, suposo. Bastant alta, sí. Era com ara, i molt prima. I per què ho vas deixar? Ho vaig deixar perquè jo tinc una germana que és actriu. Sí, la Glòria. La Glòria, sí. I aleshores la meva germana, doncs en aquell moment ho feia molt bé, feia teatre, a més havia començat al mateix temps amb la Julieta Serrano i la Núria Esper. I la meva àvia, que era una senyora molt barcelonina, una senyora de l'Eixample, és la darrera senyora que va portar barret i bastó per Barcelona, em va dir una sentència des de les seves alçades, una sentència en castellà perquè fes més efecte, i em va dir, segundes partes nunca fueron buenas. Ai, jo pensava que anava a dir, mira, la família, amb una actriu ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou, no? Ja hem cobert l'expedient. Així ho vas deixar. Ho vaig deixar, però vaig fer bastant teatre i vaig arribar a actuar amb la companyia d'art dramàtic Adrià Gual quan em van anar a París, a Madrid. Vaig representar l'Espriu, l'Esperanceta Trinquis de l'Espriu. O sigui, que va ser molt interessant perquè en el fons el teatre està relacionat amb la literatura, també. Sempre intentes escapar-te, no? Fugir. L'any 1970 vas guanyar el Premi Víctor Català amb un llibre, un premi per llibre de narracions, que a veure si ho sabré dir bé, es diu Molta roba i poc sabó i tan neta que la volen, sí. Oi? Aquest títol significa alguna cosa per tu? Molta roba, poc sabó i tan neta que la volen. Bé, hi ha dues versions, no? Una és tan neta que la volen i l'altra i tan neta que la vol el senyor rector. Ah, que és la frase de la majordoma típica, no? Jo ho vaig posar perquè és una mica l'expressió de les dones, la teràpia. Les dones, si t'hi fixes, tenen una teràpia que els homes, trista, no sé, malauradament no podeu utilitzar tant, que és la teràpia del sospir, que jo li dic. O sigui, ai, senyor, no? Poder fer això, ai, Déu meu, ai, senyor. Jo trobo que va molt bé, perquè et relaxa, vull dir, és el ioga femení més antic, no? Aleshores, jo vaig escriure, no sé, contes molt ingenus i mal escrits,
però una mica era com una exclamació de l'entrada al món, de dir, ai, Déu meu, el que m'espera. Jo podria dir ara, ai, senyor, deixa'm respirar també i aprofitar la teràpia per dir, no tan mal escrits. Em sembla que jo era del jurat d'aquest premi. Sí, sí. O sigui, jo vaig llegir aquest premi i aquest llibre i vaig ser dels còmplices que et van donar el Premi Víctor Català des d'aquell moment. I estava molt ben escrit, diguis el que diguis. Estava molt ben escrit. I tenies 24 anys, llavors. Sí. I la família, com reaccionava davant d'una noia que guanyava un Premi Víctor Català i semblava que llavors t'encaminaves cap a les lletres. No? Home, imagina't. Vull dir, és que és com... Jo què sé, és com si la filla de l'Onassis li hagués dit al seu pare que es volia dedicar de ple a les finances i a fer diners. O sigui, pel meu pare era el millor que li podia dir, que em dediqués a les lletres. Vull dir, mai el meu pare va sentir cap mena de recel, perquè a casa meva la literatura tenia un prestigi, els llibres, no solament el meu pare, la meva mare, la meva àvia, les meves germanes grans, hi havia llibres de tot tipus, perquè jo he llegit de tot, o sigui, també no em crec. L'altre dia vaig... A veure, què és el que no creus? Vaig sentir un escriptor que deia que als 6 anys havia llegit la Divina Comèdia, no? I en italià. I això no m'ho crec. Als 6 anys, la Divina Pastora. Sí, la Divina Pastora, exacte. Jo als 6 anys llegia els contes meravellosos i després vaig llegir el Coyote, que m'agradava molt. Després una cosa és llegir, l'altra és entendre, m'imagino, no? Sí, però jo no sé què llegies tu de petit, però a mi els llibres d'aventures m'agradaven molt. Jo llegia tot el Juli Verne que podia. També, jo també. La geografia, saps, m'agraden molt, els paisatges, la història, les aventures científiques, les aventures... Sobretot llegir això, bueno, hi ha altres coses, però tu has publicat molts llibres, he citat ara el primer, el que va guanyar el Víctor Català. Sí. Aquí no fem un article d'enciclopèdia sobre un escriptor. No cal. Però has publicat molts llibres, Ramon Adéu, El temps de les cireres, L'hora violeta, L'òpera quotidiana, bueno, d'altre gènere també, no?, L'agulla daurada, que ja en parlarem un moment, La veu melodiosa, Els catalans, els camp nazis, i a més s'han fet reedicions, els llibres, moltes reedicions. És que vens molts llibres, tu. Tant de bo em vengués més. No, això segur, però Déu-n'hi-do, no? Sí, no em puc queixar, no em puc queixar. Reeditar llibres és bonic. Sí, sí, i potser de vegades fa més il·lusió quan et diuen que reediten un llibre que no pas que te l'editen, no? Tu ets d'una generació que ets la següent a la meva. Biològica i literària. I jo t'he de donar les gràcies, perquè... A tu i als teus perquè apareguéssiu, perquè, escolta, abans que apareguéssiu vosaltres, el de la meva colla ens van passar una pila d'anys sent els joves escriptors catalans, saps? Sí. Ja en teníem no sé quants, però encara érem els joves escriptors catalans. Sort que vau aparèixer nous escriptors més joves i ja ens van poder descarregar d'això, i els joves, amb tot el dret, éreu vosaltres. Sí, no? Però ara també ens ho diuen de nosaltres i, en canvi, hi ha uns joves que ens segueixen. Tu tens colla literària? Jo tinc amics escriptors i amics amb els quals m'agrada molt parlar de literatura. Però no formem un grup literari, no? Perquè fem coses diferents, inclús de vegades els gustos també són diferents. A mi, com que no m'agrada sempre estar parlant de literatura... No. Suposo que a tu també et passa, no? Molt avorrit. Sí. Aleshores, com que la literatura és un camp, a més, que hi entra tot, perquè a mi em pot influenciar una conversa, una pel·lícula, una obra de teatre, doncs el que tinc són amics que els agrada l'art i que en parlem, i que aleshores ho lliguem tot, no? Però allò, el sentit de generació literària o promoció, no ho veus clar? No, això més aviat ens ho han dit des de fora, i em sembla que tots els que... S'ha dit molt que érem la generació dels 70, perquè en aquell moment vam sortir una sèrie d'escriptors. Però jo he anat llegint el que han dit els col·legues, declaracions dels col·legues que tenen els mateixos anys que jo, i tots no se senten generacionalment afins. És que l'individualitat és molt important, esclar, amb l'art en general. És molt difícil marcar coses. Sí, i a més suposo que tampoc no ens agrada que ens classifiquin, no? Des de fora, no ho sé. A tu et classifiquen molt? Va, i tant. Tot, sí. A mi, bueno, ja ho saps, o sigui, qui millor va fer la... Bueno, millor, una de les persones que em va entendre més va ser el Joan Fuster, perquè, esclar, a mi m'han dit feminista, antifeminista, marxista, massa de dretes, massa d'esquerres, massa provocadora, massa carca, etcètera, no? Massa nacionalista, poc catalana, etcètera. I un dia ell va dir que no era catalanista, sinó catalana, que no era feminista, sinó dona, i, clar, si ets dona
consciència de dona, doncs evidentment ets feminista en moltes coses, i que tirava marxista, no? Que no era ben bé marxista, jo crec que era bastant veritat. O sigui que tu pots classificar tu mateix, és molt difícil classificar-nos. No, no, jo hi renuncio d'entrada, però els altres ho fan, i mira, també s'ha fet sempre això, i serveix a vegades per aclarir coses, no? Tu has guanyat el Premi Sant Jordi de novel·la l'any 76, amb El temps de les cireres. Aquest títol té una relació amb uns versos, amb uns versos que diuen: quan seràs el temps de les cireres, també tu tindràs penes d'amor. Jo faig un silenci aquí per veure si deies alguna cosa, però hi ha bastants personatges en les teves novel·les que tenen penes d'amor. Sí. Oi que sí? Mira, si vols t'explico per què vaig posar aquest títol. Si vols. Sí, sí, el vaig posar perquè jo acabava d'escriure els catalans camps nazis, mentre l'estava acabant, les darreres pinzellades, s'estava morint el Franco, i jo me'n recordo que a cada moment sentia allò el parte médico habitual i que no s'acabava mai de morir, que no hi havia manera, i jo mentrestant estava escrivint els catalans, els camps nazis, sense saber si es publicaria aquí o es publicaria a París. Aleshores em vaig acabar tan esgotada amb el llibre dels catalans, els camps nazis, que tenia ganes de fer una altra cosa. Llavors vaig començar a pensar que tota la meva generació, en aquell moment, somiàvem que amb la mort del dictador, jo li dic dictador perquè per mi ho era, ara veig que li posen molts altres noms, però per mi era un dictador. Ara en diuen el règim anterior. El règim anterior, l'anterior jefe de l'Estado, també li diu, aquests eufemismes, no? Bueno, quan va morir el dictador, què? Bueno, quan va morir el dictador, me'n vaig adonar que tots nosaltres ens pensàvem que ja seríem feliços. I no sé per què jo vaig pensar que això era impossible, que la felicitat és una idea, un somni que tots portem aquí, i que és el nostre temps de les cireres, que es podria arreglar la situació col·lectiva, que hi hauria un altre sistema polític, la democràcia, però que les penes de mort continuarien perquè la condició humana és així. I em va anar molt bé la cançó aquesta, que és d'un poeta de... Bueno, tu ho saps millor que jo, a més no, a més no, perquè no. És cantat. Sí, no, la sentirem al final, sentirem, perquè tu has demanat Le temps de cireres, el canta Liz Montan, no? Canta Liz Montan, és d'un poema de Clement, o Clement, suposo que es deu dir... Sentirem a l'acabar, per recordar el temps de les cireres, el títol del teu llibre. Tu has dit alguna vegada que eres enamoradissa. Ho vaig llegir en una entrevista, em sembla, que t'havien fet. Quina memòria que tens. No, no, es tracta de buscar què... Home, es parla bastant de tu i tampoc és tan difícil, no? És veritat, això. Tu deies enamoradissa de moltes coses, de moltes coses, sí. Jo em puc enamorar d'un paisatge, em puc enamorar d'una ciutat, em puc enamorar d'una època, d'un personatge, d'una persona gran que veig un dia i que parlo amb ella i que després desapareix de la... I dels teus fills? Perquè tu tens fills, no? Sí, en tinc dos. I què? Home, està malament dir, no? Que estic enamorada dels meus fills. No, no, està gens malament. Tu deies, aquesta relació, tu ets mare de família i mare de llibres. Sí, no tenen res a veure una cosa amb l'altra. Això és una cosa que alguna vegada l'home creador ha comparat l'obra creadora amb els fills i diuen: oh, és que com que nosaltres no podem tenir fills, per això fem obres d'art. I... No, em sembla que no hi estem d'acord. No, jo trobo que no té res a veure, perquè a més tu ets pare i saps que no té res a veure. A més, escolta, els llibres els pots deixar de banda i un fill... I els fills no. I més encara, un llibre el pots destruir i un fill no el pots matar, encara que no t'agradi gens. O sigui, que el fill és una persona i se'n va. Vull dir que... Que no el pots. I això de ser, doncs, mare de fills i mare de llibres, tu tens ben combinat, tu? Sí, amb dificultats, perquè el de fer dues coses tan intenses com aquestes, tan diferents al mateix temps i que m'agraden i m'apassionen tant, doncs m'ha portat alguna vegada el dubte de si faig bé cada una de les dues coses. Que, bé, aquest és el tema de moltes dones que els agrada molt la seva pròpia feina, però al mateix temps, doncs, estan lligades a la casa o a l'educació dels fills, etc. Sempre et queda aquell rau-rau de que no ho fas bé tot, perquè no són perfectes, no? A mi això em fa pensar en una paraula que a mi no m'agrada gens.
no sé quin és el teu criteri, com que no ens hem posat d'acord abans, no sé si t'agrada o no, la paraula realització. Ah, jo no la suporto. Ah, veus, mira, ho hem endevinat que coincidiríem. A mi m'empipa quan es parla de la realització, sigui a través del que sigui, no? Jo em realitzo amb això, jo em realitzo, és una paraula que ja sé amb quina intenció volen dir, però m'amoïna una mica, no? Tu també. Sí, jo no la suporto perquè, a més, és que no, ets un projecte, vull dir, no et realitzes mai. I, a més, penso que realitzar-se no té cap gràcia. No, ja està, ja t'has acabat, si t'has realitzat. Sí, sí. Tu em has demanat que a veure si podíem portar aquí una màquina de rentar. Sí. Jo t'ho agraeixo, perquè quan un té acudits tan curiosos sobre els objectes que s'acostumen a portar en aquest programa, doncs es diverteix, no? Mira, per no portar una màquina grossa, perquè no sabíem com fer-ho, només hem trobat una de joguina. Ah, que no s'assembla massa amb una màquina de rentar, però ho és. De rentar roba. De rentar roba, sí, ah, sí. Molt bé. Màquina de rentar roba. Té. Això és una màquina de rentar roba de joguina, perdona, sí, sí. Però com que tu has demanat, porteu una màquina d'aquestes, sí, amb alguna intenció ens l'has fet, sí, portar, i perquè quedi encara més clar que això és una màquina d'això, mira què hi porten al costat. Jo el trobo maquíssim, això, escolta. Això, sí, que... Sí, sí. Eh? Bé, per què volies que en aquesta conversa que hi hagués una màquina de rentar roba? Bé, ja t'ho explicaré. Perquè ara, esclar, hi ha molta gent fascinada amb les noves tecnologies i es parla dels ordinadors, etc, que estan canviant la concepció de molta gent, la manera de treballar, etc, i fa, doncs, que, no sé, entrarem en un món meravellós de noves màquines. I tothom s'oblida d'una màquina, jo crec que és importantíssima i que se li ha de fer un homenatge, o si més no moltes dones que ara m'estan escoltant, em comprendran, què és la màquina de rentar roba. O sigui, en el moment en què la dona deixa de rentar la roba a mà i passa a ficar-ho tot aquí dintre i que s'encarregui aquesta mena de robot, la dona guanya un temps meravellós i realment és una màquina que està al servei de la dona. I per mi, bé, no sé qui va inventar això, però és que segurament devia ser un home que o bé rentava la roba ell, cosa que dubto, perquè això... És que jo no he sentit mai que els homes facin elogis de la màquina de rentar, i és que no, perquè és que normalment no es renta la roba ells, no? Ara n'hi ha, cada vegada n'hi ha més que ho fan. Jo em sembla que aquesta reivindicació que fas de la màquina de rentar està molt bé, que surti aquí com jo objecte. Jo crec que sí. És que per mi és molt més important que un ordinador. O sigui, s'ha guanyat temps, les mans no s'han espatllat, no hem passat fred. Tu saps el que és, com s'havia de fer abans, rentar els llençols a mà en un safareig, amb el lleixiu, que a més com sortia, vull dir, hi havia dies sencers que les dones ho dedicaven a això. Aleshores jo no, aquest senyor, o potser va ser una senyora, no ho sé. Bé, d'ara la història marcarà un punt, abans i després de la màquina de rentar. La història de la dona, sí, creus que és... Clar, i si és la història de la dona vol dir també la història de la família, oh, i vol dir la història de l'home, i vol dir de tot. Sí, sí, sí. Bé, escolta, aguardem això. Sí. Em permets deixar això aquí? Oh, sí. Què et sembla? Deixem com, no t'amoïna, com a símbol. No, sí, a mi m'agrada molt. Com a símbol. De l'estenedor, escolta. Exacte. Ho amaguem aquí. I tot es va estenent amb pinces, no? Com a la vida. Tu has publicat un llibre que és L'agulla daurada, que és conseqüència d'un viatge i una estada que vas fer a Leningrad, sembla. Aquest llibre també ha tingut molta acceptació. És una experiència curiosa. Com se'n va ocórrer o què va passar? Com vas anar a Leningrad? Jo hi vaig anar perquè em van convidar els soviètics. I va ser per mi una sorpresa. Feia poc que hi havia relacions diplomàtiques amb l'estat espanyol, i aleshores un editorial de Moscou, jo dic Moscou, ja sé que la gent diu Moscou, però a mi no m'agrada Moscou, mira. És que en rus és molt difícil trobar la manera de dir-ho, però en rus és Masva, perquè és femení, aleshores ni Moscou ni Moscou. Bé, perdona el parèntesi. Em sembla, no? I estic tan d'acord amb això. Sí, home, és divertit, a mi les paraules, trobo que és un món apassionant. Sí, oi? Serveixen per entendre'ns, però tant explicar que no són ben bé així també és bo. Bé, és una manera de dir-ho. Bé, aleshores em va convidar aquesta editorial perquè fes un llibre sobre la Unió Soviètica. M'han convidat a mi, a través d'una senyora de Barcelona, que era la dona de l'August Vidal, que havia viscut molt, sí, a la Unió Soviètica, gran traductor del rus, i li van preguntar qui podien convidar. I ella va donar el meu nom una mica arrel dels catalans als camps nazis, no? Aleshores ells em van convidar i em van dir que triés un tema per fer un llibre allà, escrit en castellà, escrit i fet allà i editat allà, que és un altre llibre, que es diu Mi viaje al bloqueo, que no té res, ja, a veure amb L'agulla daurada, i que triés un tema. Jo no sabia quin tema triar, no sabia si parlar dels nens a la Unió Soviètica, de les repúbliques, les nacionalitats, bé, etc. I de sobte se'm va ocórrer explicar l'epopeia
d'una ciutat, jo crec que l'epopeia més important de tota la Segona Guerra Mundial, que és com va lluitar Leningrad per sobreviure com a ciutat, no? Que a mi em sembla una història extraordinària. Vaig anar-hi, vaig estar 2 mesos la primera vegada, després vaig tornar, he estat unes 8 o 10 vegades a la Unió Soviètica, no solament he estat a Leningrad, sinó també a Armènia, a Estònia, a Ucraïna, o sigui, a altres llocs, però realment la ciutat de Leningrad per mi es va convertir en una segona ciutat. Et vas enamorar de Leningrad? Em vaig enamorar de Leningrad. I del guia? No, del guia no. No? No. O el guia es va enamorar de tu? Bé, això és, clar, és una broma, és una... No, jo el dic com a lector del llibre. Ja. He llegit el llibre, no. Sense més intenció, ho dic. Sí, sí. No. Bé. No, el problema que tenia aquest guia és que ell volia ser com el segon Rasputin. I aleshores, és clar, el Rasputin, la llegenda diu que bevia 5 ampolles de vodka a la nit i que anaven 5 senyores en una nit. I ell volia fer el mateix. I, clar, avui ja no som com en aquella època. No, esclar. És molt difícil. A tu t'agrada viatjar? Molt. Has portat d'aquesta experiència de Leningrad, no dic més, m'ho deixo, un objecte que hauries d'explicar què és. Sí, això és com una espècie de medalló que forma part d'una clau. La clau la vaig treure perquè era una clau moderna. I aleshores en aquest medalló... No sé si es veurà gaire, però... No sé si es veu. Bueno, no sé si es podrà llegir, si no ho explicarem una mica. Això és una part d'una clau d'hotel. Sí, de l'hotel Astoria. Aleshores jo em vaig fixar que les lletres no estan en l'alfabet cirílic, l'alfabet que ara coneixem, el rus, sinó que són l'alfabet llatí, posa hotel Astoria, no? I hi ha l'àguila imperial dels sars al davant. Sí, a més diu, l'hotel Astoria és Sant Petersburg. Sant Petersburg, o sigui, encara no és Leningrad, és molt abans de la Revolució. Sí, tu portes una clau de començaments de segle, per dir-ho així. De començament de segle, sí. La vas robar? La vaig robar. No facis aquesta corona de noia agafada en pecat. Ho vas fer expressament. Sí. És que jo quan ho vaig veure em va agradar molt, perquè, clar, trobar-te l'àguila imperial al Leningrad d'avui, que posi Hotel Astoria, Sant Petersburg, en llatí, jo he pensat que això... Tu imagina't qui ho ha arribat a tocar, això. Comtes, baronesses, músics, no sé, el Tchaikovsky, suposo. I en aquest mateix hotel van trobar mort, que s'havia suïcidat, el Yesenin, que havia estat el marit de la Isadora Duncan, que van tenir una relació amorosa de tempesta, no? Aleshores, i és clar, es barrejava la literatura, la història... Acabaràs fent un llibre sobre aquesta clau? Ja m'agradaria. Perquè ja l'has començat, pràcticament, ara aquí. Ja m'agradaria, ja. Sí? Sí. Has viatjat i has viatjat també en els camps de concentració nazis? No he estat mai en un camp nazi. És que no puc. Perquè tot aquest llibre ho he explicat a través del testimoniatge de tots els supervivents. Bé, el llibre el vaig fer amb 50 testimonis. He de dir que aquest llibre avui ja no es podria fer perquè la gran majoria ja són morts, la gent que em va ajudar a fer el llibre. Aleshores, els supervivents tenen tan gravada la imatge de com era un camp d'extermini que anar-hi ara, on ara, esclar, és una reconstrucció d'un camp, però jo tinc la sensació de que no ho suportaria, personalment. Jo he anat a Auschwitz, he vist, o Auschwitz, per dir-ho en polonès, Auschwitz, i realment fa molta impressió, però fa impressió fins i tot vist des de fora, com jo. M'imagino que tu, que coneixes molt més tot el que ha patit una gent determinada, encara et seria més difícil de suportar. El teu llibre, Els catalans dels camps nazis, es diu, ens va ajudar a fer veure allò que s'havia amagat molt o que no sabíem, que és que realment també hi havia molts catalans als camps nazis, no? Mm-hmm. Això va ser un descobriment. Ara, per la gent, per l'actor del llibre, va també fer aquesta funció. Però anava a dir, per tu devia ser també descobriment de gent, suposo, de persones, sí, no? Sobrevivents. Bé, esclar, primer vaig descobrir la quantitat de gent catalana que havia anat a raure als camps nazis. I després, que jo crec que hi ha viatges que són viatges de formació... hi ha llibres que són llibres de formació personal, o sigui, que et fan diferent. Jo suposo que a tu també t'ha passat, no? Hi ha llibres que mentre els estàs escrivint et marquen. A mi no m'havia marcat moltes coses d'aquí, potser doncs perquè vaig tenir la sort de viure en una família de tarannà liberal, tampoc l'educació religiosa era tan terrible,
evidentment el franquisme ens ha marcat a tots, no? Però era adolescent, i quan ets adolescent no ho vius com ho devies viure tu, el franquisme, perquè ja eres jove i ja tenies unes expectatives. En canvi, el coneixement del nazisme, de l'horror del nazisme, no solament com a ideologia, com a política, sinó com a manera de viure, o sigui, el nazisme introduït a la vida quotidiana, que fa que s'organitzi un infern com és el concentracionari nazi, això em va impressionar molt, perquè, per un cantó, perquè vaig conèixer les víctimes, que eren catalans, que eren gent que havien vist el mateix paisatge que nosaltres i que no hi ha res a fer, o sigui, la vida d'un deportat no es resol mai, o sigui, queda feta malbé per tota la vida. No solament això, o sigui, el conèixer les persones que patien, sinó adonar-me que el nazisme no és fruit d'una època. El nazisme és una... És com em sembla que era el Visconti en aquella pel·lícula, l'ou de la serp, no? O sigui, es reprodueix contínuament. És una manera de concebre el món, o sigui, és una gent que de sobte considera... Que de sobte, doncs, crema coses, no? Has portat un testimoni impressionant, increïble, que és aquest llibre. Aquest llibre és el teu llibre, és un exemplar de Els catalans als camps nazis, però absolutament cremat. Pots explicar d'on ha sortit aquest llibre i per què està cremat? Bé, lligant una mica amb el que deia abans, jo també he de dir que aquest llibre el vaig poder escriure gràcies a en Josep Benet, que va ser la persona que em va estimular més i em va ajudar més, i després també gràcies a l'ajut de l'Andreu Abelló, que va fer de mecenes perquè el pogués acabar. Aleshores, la idea era publicar-ho a París, perquè encara vivia aquell senyor, el general Franco, encara era viu, i pensàvem doncs, que s'editaria a París. Ell es mor i es decideix editar-ho aquí, l'editorial 62, doncs assumeix tota la responsabilitat. Aleshores surt a la primavera del 77 i a la distribuïdora Enlace, que aleshores crec que era en el carrer Ausias Marc, una matinada els ultres hi llencen una bomba. I aleshores gran part dels llibres que parla dels catalans als camps nazis... És increïble. Aquestes... És com matar per segona Exacte, vegada... Exacte, aquestes coincidències històriques de que un llibre que parla d'un crim, doncs es converteixi en un objecte, en una manifestació d'un acte delictuós, també, és cremar. I realment guarda'l bé, perquè és un testimoni. I tant. Per canviar de tema i distreure'ns una mica, tu tens hobbies o aficions o algunes manies, algunes activitats. Anava a dir el teatre, però el teatre sé que l'havies tingut, però... Oi, encara el tinc, el que passa que és molt difícil. Tu ja saps que el gremi dels teatreros és un gremi molt, molt seriós, no? I seria intrusisme fer teatre. M'agrada molt a mi el teatre. I com a hobby m'agrada ballar, m'agrada molt, bé, ja ho he dit abans, no? M'agrada molt la tertúlia, la conversa, el lleure. Escolta, no sé qui va posar de moda, no ho sé, qui fa, dins els cercles literaris, fa un temps, va posar de moda parlar de les teves cames. Ah, bueno, això sí. Oi que sí, que va un moment que... les cames de la Montserrat Roig, que avui estan discretament mig amagades darrere aquesta taula. Ja no es veuen? És una llàstima, perquè a partir de certa edat ja t'agrada més ensenyar-les. No, doncs no, escolta, jo, el realitzador mana amb això, eh? El realitzador decidit que no es vegin. Si t'està escoltant, que t'està escoltant i et diu que es vegin, d'alguna manera és capaç de fer-ho. Però sí que es va posar... Que és que... Per què ho expliques, això? Era una mania personal o és que hi havia una figura que lligava amb la teva... No, el que va passar, sí, es va parlar molt de les meves cames. Jo suposo que ve del tòpic que es creu que les dones que escriuen són més aviat... Estava mirant a veure si sortia les meves cames. No, però pateixis, no pateixis. No, això ve del tòpic de que s'ha dit durant molt de temps, no?, de que només les dones que creadores, les dones escriptores, les dones intel·lectuals o científiques, etc., es dediquen a això perquè són lletges pobretes, no?, perquè no, o perquè són mal fetes i perquè estan tan frustrades personalment que es dediquen a l'art, perquè, clar, els homes no la miren. Això, per sort, doncs, ja ha passat, jo no em considero res de l'altre món, però sí, tinc unes cames boniques, i ara no fa vergonya dir-ho, perquè crec que és herència de la meva mare, que en realitat qui les té boniques és la meva mare, i que és un regal que ens ha fet ella a totes les filles per igual, perquè totes les tenim
molt boniques. Home, les cames de la teva mare i l'escriptor és el teu pare. Sí, tu ho vas recollint. Bueno, i també la meva mare és escriptora, també escriu. Les cames del teu pare no m'hi vull ficar. No, això ja és més complicat. Escolta, en realitat és però que... tu t'imagines de vedet de revista, per exemple, sí? Ah, també m'agradaria, per què no? Ah, sí? Clar. És que això de donar més importància a uns... I això també, també em sembla que tu ho penses bastant. És que totes les feines són importants mentre les procuris fer ben fet, pensant sempre que no és tan transcendent, tan important, i a més que te la passis bé. I si no, doncs és una llàstima, no? Però hi ha gent que es moriria. Tu te la passaries bé amb unes plomes i baixant per unes escales. Ja ho he fet. Ja ho he fet, ja, per això. Però professionalment, si no, no gosaria preguntar-t'ho. Home, professionalment no, perquè considero que és una feina molt dura, molt difícil, que a més són professionals, les dones que ho fan, i que tenen tota la meva admiració. Però jo he parlat amb moltes amigues meves, allò, confidencialment, i aquest és un somni amagat que tenim moltes dones, baixar per una escala amb plomes. I per què deu ser? Potser per compensar una certa duresa, una certa transcendència, vulguis o no vulguis, o un sentit social de responsabilitat, o la feina que fas, que està lligada a un món i a unes idees, i dius, i ara jo pogués oblidar-me de tot això, i ser una persona que baixa, és potser per això? Jo crec que sí. Hi ha la fantasia, hi ha el joc, hi ha la diversió, hi ha la relació amable amb el que ets mirada. I després també hi ha un altre aspecte, que és una llàstima que no hem pogut desenvolupar les dones que ens hem dedicat a això, que és l'aspecte femení de ser dona, que jo trobo que està molt bé. O sigui, a mi em sabia greu que parlessin de les meves cames quan jo publicava un llibre. Per això que et deia de la idea que tenien de que les dones havien de ser malgirbades, no? Però jo crec que les dones, doncs... Escolta'm, si et veuen baixar una escala que algú t'hi haurà vist i et senten ara a dir això, que devia ser vedet de revista, no faria res. Potser algun dels molts lectors que tens al periòdico se'n sorprendrà, no? Tu escrius cada dia un article al periòdico, des de fa temps, i ets molt llegida. I t'hi sents còmode fent l'article, també, cada dia? Això és el que ens passa, no? Jo m'hi sento bastant còmoda perquè jo faig el següent, no sé si ho fas tu pels teus articles, també ho fas tu cada dia, no? Som la tropa. Tu ets, jo sóc un que pregunta. Però jo també m'agrada preguntar, eh? Sí. Jo cada matí em llevo i aleshores faig el gran sospir, la teràpia aquesta, no? D'ai senyor, ai Déu meu. Aleshores m'aixeco i em faig el meu gran esmorzar, m'agrada sempre esmorzar molt bé, llegeixo els diaris i començo a dir ai senyor, ai Déu meu, no? I també molta roba, tanta roba i tan poc sabó. I això et va donant força? Sí, vaig aguantant tot el que vaig llegint. I aleshores això jo ho puc expressar, traduir en paraules i a més comunicar-ho. Aleshores jo considero que sóc una privilegiada perquè a més cobro per fer això, m'estalvio el psiquiatre perquè ho puc comunicar a l'altra gent i a mi m'agrada. O sigui, si hagués de fer cada dia un article de fons, no podria, perquè un article de fons el pots fer al mes. Però una petita pinzellada diària de reflexió sobre qualsevol cosa, sí. El problema, com tu saps, moltes vegades és trobar el tema, no repetir-te, no avorrir els lectors. El que passa que a mi m'agrada bastant el tipus de lector que hi ha al diari, que també és en altres diaris, que és un... ho veig per les cartes així que publiquen, que són lectors bastant comunicatius també, no? O sigui, els diaris estan fent, en aquest moment que hi ha tanta informació a la televisió o a les ràdios, vull dir que et pots assabentar de les notícies immediatament i el diari ja no ho fa, jo trobo que els diaris... poden arribar a fer dues coses importants. Primera, aprofundir una notícia, o sigui, matisar-la i donar els detalls que no dona la televisió o no dona la ràdio, i l'altra, aquesta comunicació directa amb els lectors, que fa que els lectors participin també del diari, i això ho trobo molt bonic. Sembla, hi estic d'acord. Tu també has fet moltes entrevistes a televisió. Tu has estat fent el paper que jo intento ara fer amb tu. Doncs ho fas molt bé. I t'ho puc dir que m'agradaven molt, puc dir-t'ho. Tranquil·lament m'agradava molt com ho feies. Has conegut molta gent, per tant, a través d'aquestes entrevistes. Sí. Personatges d'aquells... A través dels camps nazis tu has conegut els personatges. A través dels articles de diaris segurament has conegut un món i has pensat. A través de la televisió has tingut una bona experiència. I, a més, jo no sé si t'interessen molt a tu la gent molt jove i la gent molt gran, potser. Sí.
Oi? Perquè he pensat que feies uns programes parlant de gent molt gran i uns altres del Búscate la vida. I això... És veritat que t'agraden molt joves o molt grans, també? Sí, com a persones humanes, vull dir. M'agraden els joves i cada vegada m'agraden més la gent molt jove, els nois i les noies joves d'ara que estan sortint. M'agraden perquè els veig més relaxats en moltes coses, veig realment que ja s'han acostumat a la democràcia, que no tenen aquests tics de ressentiment que de vegades tenim nosaltres, no? Potser tenen més alegria amb tots els problemes que ells tenen, que en tenen bastant. I la gent gran, que sap viure, em fascina, m'agrada molt. I jo he tingut moltíssima sort amb la meva feina perquè he pogut fer entrevistes a gent, molts d'ells que ja no existeixen, que ja han desaparegut, i que m'han donat molt. O sigui, m'han fet lliçons particulars, lliçons privades, no? I com t'has sentit més còmode, tu, fent aquesta feina d'entrevistadora o ara aquí sent interrogada? Ah, jo aquí em sento molt còmode, que ja no me'n recordo de les càmeres ni dels perfecte. Focus. Perfecte. Escolta'm, jo he portat el que deu ser, no t'ho he dit que el portava, el que deu ser el teu últim llibre, que és La veu melodiosa. Sí. Sí? L'he portat. Aquest deu ser el teu últim llibre. L'he portat, primer, perquè el vegin, i després perquè hi ha un parell de frases que a mi m'agradaria llegir, amb el teu permís. Ah, no saps quines són, no. I penses, aquest espinàs per on sortirà ara? No, però sí, mira, hi ha un parell de frases que ja he posat un paperet per trobar-les. I una diu: tant la vida com la poesia són imperfectes perquè les fem nosaltres. Està bé, això? I has de fer algun comentari? Bé. La perfecció la busques tu, doncs? Jo voldria, si t'he de ser sincera, jo voldria almenys poder-me morir i escriure una frase perfecta, encara que fos una frase. Ja no dic una pàgina, ja no dic un llibre. Que no, això és impossible perquè les fem nosaltres, no? Perquè no són perfectes. Però sí, m'agradaria... O sigui, buscar-la, però també és bo acceptar la imperfecció, no? Home, esclar. Esclar. Això és el que et fa més humà. I tant. Hi ha una altra frase, la segona, ui, perdona, és l'última, que en vull llegir l'epíleg, que diu: sé que em traurà de casa, on visc com si ja fos morta. Em voldrà com si jo acabés de néixer. Em fan una gran impressió aquestes frases, perquè sé que et traurà de casa, on visc com si ja fos morta. Ja sé que no ets tu que diu això, però tu et sents molt viva en aquest moment. Sí, sí. Sí? Bé, la narradora, que no sóc jo, és una persona molt lligada amb una generació, la generació dels 60, la famosa generació dels 60, que es van ancorar a la utopia. I una mica lligant amb el que tu em deies dels grans i els joves, que a mi em fa una mica la sensació de que en aquest moment tinc contemporanis meus generacionalment que tenen una nostàlgia tan terrible, tan ferotge de l'utopia que havien somniat quan eren joves, que són incapaços de viure, i de viure ara, no? Que jo no vull dir que s'hagi de reivindicar el viure el present, pel present, però que sí que... Però voldries tornar a néixer, tu? No. És que, no, el que passa és que jo crec que, com deia aquell poema del Serval Papasseit tan bonic, no necessitem morir per tornar a néixer. Jo crec que naixem i morim moltes vegades al llarg d'una vida. Que, almenys a mi m'ho sembla, no? Que hi ha moments en què sembla que tot s'ha acabat i que la vida és repetició i és la pel·lícula que t'ensenya una vegada, i de sobte tornes a néixer. Que hi ha gent que no. Hi ha gent que viu tota la vida com si fos mort. I en canvi hi ha gent que no. Al contrari, que va vivint però morint-se al mateix temps i que torna... Que és una mica com l'au fènix, no? Jo sé que tu ets capaç de tornar a néixer cada dia, ajudant o no amb el... Ai, senyor, què deies? Però ets capaç de tornar a néixer cada dia i, a més, de felicitar-te en tu desitjo. Ha passat una hora. Ja ha passat? Sí. De manera que moltíssimes gràcies per haver acceptat de tenir aquesta conversa aquí. I fins una altra. No, i gràcies a tu, no, perquè al contrari, m'ha passat que no me n'he donat. Amics espectadors, hem tingut una hora, efectivament, de conversa amb Montserrat Roig, una hora de conversa que he compartit vostès i jo amb ella. Gràcies per la seva companyia. Fins la setmana vinent.